Així començava l'última sessió de l'any de Ciència i Poesia amb l'humorista Edu Rodilla en el paper del doctor Livingstone, volent mostrar les propietats curatives de la poesia. Tot seguit vam conèixer de més a prop a Jordi Casabona, doctor en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona i especialista en Epidemiologia i Salut Pública. Com a poeta ja ha publicat dos llibres de poesia escrita i alguns poemes visuals en revistes. Casabona descriu l'epidemiologia com a part de la biomèdica que estudia la distribució de les malalties, però també diu irònicament que és aquell professional de la salut criticat pels polítics per ser massa científics i criticat pels metges per ser massa polítics. Considera llavors que un epidemiòleg es troba en un punt mig entre la política i la medicina. Per definir poesia ha utilitzat una definició d'un llibre de Lawrence Durrell i diu que la poesia intenta establir el mateix tipus de vincle entre l'home interior confós i la fluidesa uniforme de l'univers exterior. La història de la medicina es remunta a la filosofia antiga, quan l'objectiu pels filòsofs com Aristòtil, Galè i Plató era trobar una explicació a les ànimes del cos humà, tant la separació cos-ànima com la circulació dels esperits s'han anat mantenint sobretot en la tradició cristiana i, d'altra banda, sobretot pels grecs, el concepte de curació es veia relacionat amb la filosofia, la màgia i la religió. L'aproximació més intel·lectual de la filosofia mitjançant el mètode empíric, juntament amb el llenguatge més simbòlic i metafísic de la poesia, tenen en comú la metàfora definida per la filòsofa espanyola Maria Zambrano com a funció de definir la realitat inabarcable per la raó però que serà captada d'una altra manera, és a dir, l'ús de la intuïció en la ciència i l'ús del llenguatge creatiu en la poesia. De moment no tindrem més edicions de Ciència i Poesia, però podeu mantenir-vos informats al blog de la Biblioteca o a la pàgina de Facebook. Però sí que és cert que tradicionalment s'ha escrit molt més sobre la malaltia.